Com anem, amics? Com bé us haureu adonat, han passat bastants mesos des de l'últim vídeo i fa molt de temps que no publico a Twitter, o X, o com redimoni s'anomeni aquesta xarxa social infernal. El tema és que molts m'heu preguntat: has deixat de publicar vídeos? Tanques definitivament la paradeta? T'has quedat sense material? I ras i curt, la resposta és no. El canal segueix dempeus i tinc material per anys, però sí que és veritat que no he donat cap explicació i l'objectiu d'aquest vídeo és posar-hi remei. Hi ha dos motius pels quals vaig parar l'activitat. El primer és que volia fer una pausa perquè necessitava temps per altres projectes personals, laborals i familiars. Entre d'altres, volia fer canvis a la meva llar, volia dedicar-me a noves aficions i, per què no dir-ho, també volia desconnectar. Perquè no ens enganyem, en el món de la creació de contingut o descanses el cap o inevitablement acabes tocat del bolet. L'altre motiu és que creia que havia arribat l'hora de portar millores al canal, i aquí la situació se me'n va anar de les mans. Inicialment volia millorar la qualitat de l'àudio, que espero que estigueu notant, però aleshores em vaig dir: per què no millorem també la il·luminació? I ja posats, per què no canviem la decoració en consonància amb el tipus de contingut? Estaria bé tenir un teleprompter casolà per ajudar a les gravacions, oi? No em direu que això no és genial. I si canviem també la música de fons i efectes, m'aniria bé un panell per facilitar les edicions. I un llarguíssim etc. Al final del dia, quan agafes quelcom construït i que ja porta temps rodant, aplicar-li canvis i innovacions porta molt d'esforç. Però això és precisament el que va passar a la física amb l'aparició de la relativitat especial. Tots els conceptes i fórmules que es donaven per vàlides s'havien de replantejar i calia construir una nova formulació matemàtica compatible amb els experiments i resultats coneguts. Això ho començareu a veure al proper vídeo que, com veieu, ja s'està cuinant. Així doncs, estigueu ben atents i activeu les notificacions, que tornem amb més força que mai. Fins ben aviat, amics, soc el Bon Jord i se'n tornem-hi!